l'alum, que més de ser tècnica de consum, ara al·lucinareu amb l'alum, més enllà de ser tècnica de consum, també és veritat de les intervals, va ser regidora, i jo també tinc molt de ganes de escoltar. Bé, jo m'enxeco, vale? Jo us explicaré una mica l'altra cara de la moneda, val? Si jo vull explicar la història de los magos. Jo tinc la sort de treballar defensant el consumidor, val? Jo porto l'oficina de consum de l'Alt Camp i tinc la sort, o sigui, jo tinc, o sigui, puc parlar amb Endesa i puc tenir l'home d'Endesa davant, no? I dir-li les coses, no? Vull dir que això crec que em dona uns privilegis que la majoria, bueno, ningú té, no? I que al final, doncs, bueno, en aquest sentit, de fet, soc la secretària arbitral que fa tot el tema energètic aquí al Camp de Tarragona, perquè bé, ja saben que m'estimo molt a tota la gent de les elèctriques, llavors sí que és un dels meus temes com que jo estic allà. A més, perquè cada dia, no, vas veient com van evolucionant el que són les seves maneres d'actuar davant de la gent. Llavors, està molt de moda parlar de pobresa energètica i, bueno, de tots aquests temes així que van sortint de consum, però a mi sempre m'agrada explicar el que al final els mitjans de comunicació no acaben explicant, perquè crec que estem cometent molts errors en com resoldre la qüestió de la pobresa energètica. El Miquelet ho ha explicat molt bé, tota la qüestió de la seguretat, no? I crec que després d'uns minuts, quan acabeu de sentir una mica el que tinc ganes d'explicar-vos, doncs realment començarem a ser conscients de com d'insegurs estem davant del mercat elèctric. Es pot dir insegur, es pot dir desprotegit, o sigui, tot un seguit de paraules que poden caracteritzar això. El món de les elèctriques és un univers, val? O sigui, hi ha llibres i llibres, hi ha intríngulis, és molt difícil trobar informació. Avui us porto la que jo crec que us pot sorprendre més, o una mica molt resumit, no? El que us pot donar una idea de com està muntat tot això, val? Però que sapigueu que és un resum, molt resum, que podríem estar dies i dies sencers parlant d'això. Llavors, al final, el que deia en Miquel, no, del confort, sí que la llum s'ha convertit en un bé de confort, però si ho fixeu, a mesura que hem anat avançant, si abans se n'anava la llum, encenem una espelma, més o menys resolíem, no, el problema. Però si ara se'n va la llum, ens quedem sense moltes altres coses. Perquè ens quedem sense veure la sèrie, ens quedem sense carregar el mòbil, ens quedem sense, o sigui, tot un seguit sense cuinar, no? Tot un seguit d'hàbits i activitats quotidianes que sense que ens aneguem a donar són dependents de la llum. Això tampoc està fet expressament. Al final, tot el que es té en un negoci, no? O sigui, és com, o sigui, això de les actualitzacions, no? Del WhatsApp, del Facebook, això al final és per generar-nos com més activitat, més dependència, que acabem consumint més megas, que necessitem comprar més, i tot això és una generació, però això potser ens podem adonar una mica, no? De dir, mira, ja hem posat això perquè puguem consumir més. Però la qüestió aquesta ha sigut molt gradual i al llarg de molt de temps, però som grans dependents de llum, i que s'apagui la llum vol dir que no puguem arribar a pagar el rebut de la llum, vol dir que se'ns acaben moltes altres coses. O sigui que no només és confort estar allà assegut, sinó que fins i tot és confort a l'hora d'estar connectat amb la societat o no. Val? Llavors, tot i que aquest bé s'hagi convertit en tan bàsic per nosaltres, som el preu bàsic més alt, o sigui, sempre em refereixo a l'estat espanyol, que és on està el marc legal i això. Paguem el preu bàsic més alt de tota la Unió Europea, val? És a dir, França, Alemanya, o sigui, tots aquests paguen la llum més barata que nosaltres. Val? Si afegim els impostos, com que per exemple Alemanya o així té els impostos molt elevats, però després també cobren uns més elevats i això, però tot i així seguim sent els quarts que paguem el preu més alt. Val?
persones que paguem la llum més cara. Val? Això és important saber perquè moltes vegades la gent no ho concep, no ens n'entenem. Tot i així, hi ha un principi d'igualtat que vol dir que això amb el telefonia mòbil també passa. Que visquis on visquis de tot el territori, la xarxa t'ha d'arribar a casa teva, val? I que visquis on visquis, hi haurà un preu unitari per tothom. És a dir, que si jo visc a Escó, per mi és molt fàcil, l'energia és molt barata a casa meva, però si hi ha un altre que viu al Pirineu, doncs, si arribar al Pirineu és molt difícil, serà més cara, però el preu s'equipar, tothom paga el mateix. Això és el principi d'igualtat. Sort que tenim això. Però tot i així, que són aquests poquets, no?, a inputs de protecció o seguretat que encara tenim, tot i així, perquè us feu una idea de com estem, al mes de gener d'aquest 2017 hem pagat de mitjana, vale, un 29% més que el mes de gener de l'any passat. Què vol dir això? Vale? Sí, normalment, de mitjana, al gener del 2017 la factura era d'uns 62 euros, val? I la factura mitjana de gener del 2017 ha sigut de 81 euros. Vale? Llavors, en un any hi ha hagut aquesta diferència. I a més, portem 9 mesos consecutius que la llum ha pujat, val? 9 mesos. Després hi ha tots aquells que teniu, fills, que això és una explicació molt llarga que avui no la faré perquè no tenen, perquè no tenen cas. Però el preu en si la llum, quan se us toqui amb la quota, els que teniu fixa ja crec que és que ja no us ho podireu. Val? Llavors, davant d'això, jo us parlaré avui de com hem arribat a aquesta inseguretat o a aquesta desprotecció en el mercat energètic. Vale? M'agrada molt explicar això. Aquí, a l'estat espanyol, bueno, allà, aquí, el que sigui, hi ha un oligopoli. Val? O sigui, hi ha moltes empreses que són les que tenen el negoci. Val? Aleshores, el 1890, em vaig una mica allunyat, però és que si no, no... A 1890, vale, és quan apareix una llei que és la primera vegada que es diu que l'electricitat serà una activitat privada d'utilitat pública. Vale? És a dir, que hi haurà empreses privades que serviran aquesta electricitat. En Primo de Rivera, el 1920 i algo, però exactament no sé, en Primo de Rivera, l'electricitat es converteix en un servei públic. Val? És la primera vegada que l'electricitat comença a ser un servei públic. Val? I sí que és la primera vegada també que es regula, encara que estigui encara en mans privades. Val? El 1944, data molt important pel món energètic, apareix un ESA. Algú sap què és un ESA? La patronal elèctrica espanyola. Vale. O sigui, jo veia res al món a parlar d'electricitat i ningú, a excepció de ells, ningú sap què és un ESA. I un ESA, bueno, és la gran culpable de que nosaltres patim la pobresa que estem patint, la desprotecció, la inseguretat que estem patint. Per tant, això demostra que tota la qüestió del tema elèctric és una qüestió molt de soterrani i que no surt gaire bé. UNESA és la Unió Nacional d'Elèctriques Espanyoles, no sé què. Són 17,
Són 17 companyies, val? Que les més fortes són Gas Natural, Iberdrola i Endesa. Vale? Llavors, des de l'aparició d'Unesa fins al 1979, Unesa el que fa és ocupar-se de la política energètica. O sigui, són aquestes 17 companyies amb Gas Natural, Iberdrola i Endesa al capdavant els que fan i dissenyen com seran les polítiques energètiques de l'Estat. Llavors, el que fan és un model d'explotació unitària nacional, val? I sí que s'encarreguen de tot el cicle. Un incís, vale? L'energia, tenim el transport, tenim la generació, tenim el transport, tenim la distribució i tenim la comercialització. Vale? Avui només hi ha 3 empreses que facin tot el cicle, que són aquestes 3, Endesa, Gas Natural i Iberdrola. Vale? Les altres, com per exemple Som Energia, només és comercialitzadora. Sí? Una mica, perquè això després és important. Llavors, Unesa el que fa és dir com es farà tot això, perquè veieu que ja des del 1944 estan manant aquesta gent. Vale? Llavors, a més, també posen els preus. O sigui, del 44 al 79 posen els preus i una cosa més molt important que els preus, suggereixen les inversions. Si ells diuen quines inversions es faran a la xarxa elèctrica. Vale? Després veureu per què és tan important això de les inversions. El 1979, vale? Aquí és quan comença a governar, gràcies, comença a governar UFD, el 79, es fa el PEN, el Plan Energético Nacional. I comencen a arribar algunes coses bones, no gaires, eh? Aquest que arriba amb aquest PEN Energético Nacional, que la Constitució, amb l'article 128.1, digui que la llum és d'interès general, val? Que vol dir doncs, que val, aquestes estan manant tots els preus i això, però que va per damunt el que és l'interès general. Llavors, el 1985, es crea la Societat Estatal de Red Elèctrica Espanyola, val? Red Elèctrica, que encara existeix, eh? I amb això Unesa deixa de gestionar les polítiques de les agències i es gestionen des d'aquí. Vale? Es crea un real decret que el que fa és idear la tarifa. Val? La tarifa és això que us he explicat abans de l'eina restrictiva, que visquis on visquis, t'ha d'arribar la llum al mateix preu que qualsevol lloc. Què més? Si us hi fixeu, abans de seguir, és tan important el sector energètic a l'estat espanyol i a tant de negoci que sempre que hi ha un canvi de govern, el primer que es fa és canviar la llei de temes energètics. Aquí és quan entra, després de la legislatura constituent d'Adolfo Suárez, és la primera legislatura ja després de la constituent de l'Adolfo Suárez i fa el Plan Espanyol Energético, i el 1985 és el primer any de Felipe González, va? I fa Red Elèctrica. El 1997 es fa una nova llei del sector elèctric. El 96 és l'any que entra l'Aznar al govern. I el 97 ja fan la llei del sector elèctric. Val? Sempre és el primer que es canvia. 97, la llei 54.997. I aquí llegaron los malos de verdad. ¿Vale? Sí, aquí era una mica... Bueno, aquí hi havia encara la dictadura i tot, un mestre govern i això.
aquests d'aquí ho arreglen una mica perquè treuen tot el tema aquest de l'interès general, creen, no?, les xarxes, o sigui, una mica els controls del govern des del públic, però aquí, amb el govern de José María Aznar, el subministrament elèctric deixa de ser un servei públic i passa a ser, amb lletres, literalment, un subministre als demandants. O sigui, està considerat com un subministre als demandants. Què vol dir això? Doncs que el sistema elèctric, és a dir, que totes les elèctriques només podran subministrar electricitat a qui ho pugui pagar, perquè és un subministre per a aquells que ho demanin. Si jo no tinc diners i no puc pagar la llum, no estaré demandant d'aquest servei. Val? Això canvia molt les coses, perquè no és com les escoles, que tu sigui com sigui al final acabes anant. O sigui, tu, si no tens diners per comprar la llum, doncs no la compres. Vale? Això és una de les, des del meu punt de vista, no?, de la protecció del consumidor, és una de les estirpades més bèsties. Què més? Doncs això fa que les empreses, a més, ja ho anàvem fent, segueixin fent aquestes inversions. Aquestes inversions que s'han anat fent, a suggerència de les empreses, val? El que ha passat és que, com que ningú més controlava les inversions que es feien, ens ha fet que ens trobéssim en una xarxa sobrecapacitada. Avui en dia tenim una xarxa sobrecapacitada, vol dir que tenim moltes centrals tèrmiques, moltes centrals de tricicle combinat, que no es fan servir, centrals hidroelèctriques, o que no es fan servir, que es fan servir poc, o sigui que no calia que haguessin invertit tant. Quines repercussions té això? En el govern de José María Aznar, les inversions estan en les dades primades i l'administració sí que té la regulació de les necessitats totals del sistema. Val? Com que hi ha un excés de capacitat, val? El que estem fent és pagar unes compensacions que han demanat aquestes, UNESA, per a aquestes inversions que han fallit. Vale? Però això la llei ho permetia. Llavors, perquè entengueu això, és que això és una mica complicat, eh? Com es tradueix això? El Miguel Ángel, per exemple, que és historiador, ell, mirant una factura de la llum, doncs podria ser un anàlisi històric de tot el que ha passat en aquest país. Perquè amb això ens hem trobat que tenim una factura que té, per una banda, el cost d'això, de la generació, del transport, de la distribució i la part que es queda de la comercialització, però per altra banda, que és una part de les parts més grosses, té les compensacions. Ho enteneu això, les compensacions, una mica? Si és que UNESA s'ha dedicat a fer centrals tèrmiques, i tot això s'ha de mantenir, a més a més està infrautilitzat, llavors al final la factura tu pagues d'això, val? I pagues que això es mantingui, perquè això no es tanca, està, existeix i s'ha de mantenir. O sigui, això seria el cost real de l'energia, és a dir, l'únic que hauríem de pagar, i això són uns costos imaginaris, no?, que s'han anat traient un ESA. Vale? Això és el 38% de la factura i això és el 62%. Vale? Per tant, ja d'entrada estem pagant un 62% que no ens toca. Altres pagaments, no només això, eh? Sí, hi ha les compensacions però hi ha altres coses. Per exemple, tot això, perdó, s'inclou amb els temes de potència, impostos, peatges, i està tot aquí, val? El consum és el consum, és el 100%. Per exemple, hi ha una compensació que es paga a les nuclears pel seu manteniment, perquè costa el doble de mantenir que una central hidroelèctrica, per exemple, i per la seva vigilància, pel que és la seguretat de les nuclears. Hi ha uns pagaments que també es fan per mantenir la capacitat constant de totes les que estan infrautilitzades, no? O sigui, com us he dit, hi ha moltes centrals tèrmiques de cicle combinat i hidroelèctriques que estan obsoletes, que estan infrautilitzades i aquestes s'han d'anar pagant. Val? També hi ha un pagament del que es diu cost de transacció de competència. Val?
Això, el cost de la transacció de la competència és perquè quan va sortir la nova llei que tenim ara, que és del 1997, vale? Les elèctriques van considerar que amb la nova llei del 97, que és la que tenim ara, tenien pèrdues, vale? Perquè clar, perdien poder de decisió, per exemple. Llavors el que es va fer és fer una compensació per si algun dia tenien pèrdues o per si algun dia sortien perjudicades per la llei. Perquè al final no s'ha demostrat mai que sortissin perjudicades. Hi ha una altra compensació, que és que quan es va deixar penetrar al mercat elèctric a les renovables, aquestes van dir, ostres, ara perdrem quota de mercat, perquè si surten moltes renovables, nosaltres no guanyarem tant. Llavors hi ha una compensació per suportar els riscos que tenia que aquestes perdessin quota del mercat per les renovables, pèrdues que encara no s'han demostrat mai. Hi ha una altra compensació perquè no desaparegui la mineria. Val? O sigui, hi ha moltes més, eh? Però ara ja no, són com molt detallistes. O sigui, tot això és el que nosaltres anem pagant amb la nostra factura. Val? Aleshores, on anem? Aquí... Va. Clar, tot això no ho explica mai ningú. Bueno, potser algú ho ha escoltat, eh? Però això la tele no ho explica, no? Llavors, al final, el que ens n'adonem és que totes les mesures de crítica o de denúncia o d'intentar resoldre la pobresa energètica i això no parlen mai del que realment seria fàcil d'atacar. És tot aquest 62%, val? Que UNESA s'ha anat inventant a base d'això, de fer inversions i fer coses. Llavors, una altra cosa molt greu, diguem així. Aquest 62% està clar que, o sigui, és un espoli, o sigui, les empreses aquestes ens estan robant cada mes de la factura un 62%, perquè són despeses que nosaltres no hem de pagar. O sigui, nosaltres no hem de pagar per si algun dia elles perden quota de mercat, perquè si les renovables els hi prenen el mercat. No, si això és que no té cap sentit. Però és que a més, UNESA té tanta força que, clar, tot aquest circuit que suposa el 38% de la nostra factura, sabeu qui el calcula? O sigui, el cost real, bueno, el cost de l'energia que va d'aquí a aquí, el calcula UNESA. UNESA li diu a l'Estat quin és el preu i l'Estat s'ho creu. Vale? Però és evident, a més està demostrat, que infla molt el preu. Això ho tenia apuntat. Això. Hi ha el que és el cost econòmic i el cost de la llei, el cost regulatori. Bueno, no sé ni. Val? O sigui, UNESA suggereix el preu, vale? I l'Estat s'ho creu. Llavors, UNESA va incrementant cada cop més el preu. Llavors, mai ningú, bueno, sí, a nivell públic, mai cap entitat pública ha comprovat quant val portar l'energia des de la central de Sallent, de la Torre Cabdella, fins a les cases de la gent. Clar, seria, segurament que seria una quantitat molt més reduïda. O sigui, el preu de l'energia el posa Endesa, Gas Natural, Iberdrola. Vale? Llavors, quina seguretat tenim? Perquè dins de tot això, clar, el govern fa veure que sí que està per nosaltres i sí que fa lleis i coses per protegir-nos, val? Perquè tot això, la pobresa energètica, ara està superactualitzat. Llavors, d'una banda, tenim la llei 24/2015, que és una llei que va fer el govern de la Generalitat en base a una ILP que va sortir, vale? Aquesta llei, a banda de que està al Constitucional i la majoria d'articles estan tombats, que és una llei que té molt bones intencions perquè surt de la ILP, surt de tota la gent que va estar amb l'Aliança Energètica i tot això, però a nivell d'aplicació, o sigui, a nivell jurídic, està super mal feta. Què vol dir? Doncs que tenim una llei que és molt difícil d'aplicar. Perquè
clar, està tot fet com per gent que no són experts i ho van haver d'aprovar d'urgència l'agost del 2015, juliol del 2015, perquè el setembre hi havia eleccions. El setembre del 2015 hi va haver les eleccions. Val? Està bastant mal feta, però és que a més està tombada pel Tribunal Constitucional i està tombada pel Tribunal Suprem. Què va tombar el Tribunal Suprem? Clar, aquests màgics d'UNESA, com no tenen més feina que a més de fer inversions, i bueno, clar, o sigui, aquestes inversions, imagineu-vos que després doncs, deuen tenir les seves empreses de... bueno, de construcció d'infraestructures elèctriques i això, vull dir, tot això és un negoci al final, d'acord? ¿Vale? Doncs UNESA, que qualsevol llei que apareix, que li pot treure una mica de benefici, la impugna. I normalment ho guanya tot. Sobretot que Endesa ho guanya tot. Vale? Llavors, per exemple, això que va passar amb aquesta noia, aquesta senyora d'aquí Reus, val? És que d'entrada, Gas Natural hauria d'haver enviat una comunicació a serveis socials i serveis socials hauria d'haver respost dient que aquesta persona era usuària, que per tant no li tallessin la llum. Val? Llavors, Gas Natural al·lega que ell, una llei autonòmica, no el pot obligar a fer aquest tipus de procediment perquè això és un reglament i el reglament s'ha de legislar d'una altra manera. I té raó. Val? Llavors, això ho han portat al Tribunal Suprem i ho han guanyat. Si en aquest sentit tenia raó, en el sentit jurídic, eh? Que després, èticament, doncs, no és així. Bueno, una mica per aquí. I el Tribunal Suprem ha suspès tot això. Tot i així, el Govern de la Generalitat ara està fent una nova llei que millori tot una mica, perquè eren conscients que a nivell jurídic no estava ben fet, i segueix demanant que s'actuï d'aquesta manera. Llavors, me'n vaig a un dels drames, també. L'abonament social representa que és la gran mesura de protecció a les persones que no poden pagar la factura de llum. ¿Vale? Mesura de protecció, mesura de seguretat, com ho vau dir. Què passa amb l'abonament social? Bueno, a banda que l'abonament social, ara, amb el canvi de normativa, abans l'abonament social era el preu que quedava congelat amb les factures del 1997, que és quan va sortir l'última llei. Val? Ara l'abonament social és la rebaixa del 25% en la factura. Val? Tot i que les persones que reben l'abonament social no ho hem percebut, això, ¿vale? Què va passar el mes d'octubre amb tot això del l'abonament social? Avui en dia són 2,4 milions de llars que tenen l'abonament social, això són aproximadament 7 milions de persones de tot l'estat espanyol amb l'abonament social. Això més o menys són uns 188.000 milions d'euros, d'acord? ¿Vale? Cada any, eh? 188.000 milions d'euros cada any. No, mil no, eh? Eh? Mil me sembla que no. T'has posat un... 188 milions. Ah. 188 milions d'euros. Cada any, eh? L'abonament social. Vale. Pues això, l'abonament social el pagaven les elèctriques, val? Això va sortir la llei aquesta la llei aquesta del 97 i això, llavors el paguen les elèctriques. El 2009 surt la llei del bo social, el 2013, val? Bueno, UNESA, només que apareix el bo social, o sigui, només apareix la llei del bo social, ho impugna, val? El 2013, tot el recorregut judicial dura 2 anys, el 2013 el Tribunal Suprem tomba l'abonament social, el govern espanyol fa una nova llei per adaptar-ho, i el 2016 es torna a tocar. O sigui, tota la història del bo social és que el govern espanyol treu la llei, UNESA ho impugna, guanya, val? Torna. Llavors, cada cop que UNESA guanya, l'estat espanyol ha de pagar aquests diners que les empreses, a les empreses repartides, han pagat als consumidors i a més els ha d'indemnitzar. Val? Aquesta vegada, l'octubre del 2016,
el Suprem ho va tornar a tombar, va haver de retornar aquests diners i va haver d'indemnitzar amb 500 milions a les elèctriques. O sigui, el mes d'octubre l'estat espanyol va haver 500 milions de sancions. L'estat espanyol no, nosaltres, perquè aquí va la compensació. Jo veig molta relació amb totes aquestes pujades del preu de la llum, perquè aquí hi ha uns diners, penseu, són 700 milions, que hem hagut de pagar de cop a les elèctriques. Vale? Clar, més interessos, eh? Els interessos. Clar, això sí que és veritat que la gent que tenia bo social no, ha seguit beneficiant-se del bo social, vale? Però clar, o sigui, és una lluita contínua. Val? Això també diu molt de les elèctriques, que constantment estan impugnant tot això. Llavors, ara s'ha fet el Real Decret 7/2016, vale? Que clar, o sigui, s'impugna, s'ha de fer una nova llei per tornar-ho a posar en vigència, perquè si no, clar, l'estat espanyol s'ha de menjar tots els bons socials de tothom. Vale? I ara tornem a fer una nova llei, que clar, és el problema que us diré ara. Totes les solucions, tant de la llei aquesta de pobresa energètica, com la de l'abonament social, com totes les solucions que es donen, val? Mai reivindiquen el que és la rebaixa del preu de la factura, o sigui, l'eliminació de les compensacions. Val? De fet, ni tan sols l'Aliança contra la Pobresa Energètica ho està reivindicant. Si tot es basa en que algú acabi pagant la factura, ja sigui el govern, però és que les elèctriques segueixen guanyant el mateix. O sigui, no estan contribuint gens. No? Sí que és veritat que el José María Aznar és el jefe d'Endesa i el Felipe González és el de gas natural i està tot així. Però clar, per exemple, la nova llei d'ara, de l'abonament social, s'han establert tres categories de consumidors vulnerables. Hi ha la 1, la 2 i la 3. O sigui, clar, l'entrada d'aquesta llei ja està etiquetant, ja t'està dient tu ets 1, tu ets 2, tu ets 3, no? En funció de la teva renda i això. Clar, seria molt més fàcil que realment es regulés el mercat com ha de ser, que aquest 62% s'eliminés, tots es poguessin beneficiar i no calgués que hi hagués abonaments socials. Si no, hi hauria abonaments socials perquè el preu de la llum no és tan car. Val? Això seria potser la solució més clara. Val? Ah, sí. Això que buscava abans no ho he trobat. Lo del dèficit tarifari, lo d'allò de generacions que ho diu el preu ho marquen les empreses o Mesa, això se'n diu dèficit tarifari. Val? Segurament heu sentit a parlar, sempre a la tele surt molt dèficit tarifari. Això del dèficit tarifari, per mi seria, és un insult, perquè cada cop que tu et diuen que hi ha un dèficit tarifari, això vol dir que el consumidor té un deute amb les elèctriques, perquè les elèctriques diuen que generar l'energia i portar-la fins a la casa de la gent és molt més car del que realment estem pagant. I això és mentida. Val? Per tant, el dèficit tarifari no existeix, però els governs, com que segueixen escoltant o segueixen aprovant els preus que suggereix l'ENESA sense comprovar quin és el preu real de l'energia, doncs llavors arribem fins aquí. Val? I ja per acabar, us vull dir els beneficis que el 2015 ha tingut les tres grans, del 2013 no ho he trobat, suposo que el 2016 no ho he trobat, segurament que no ha sortit. Val? Iberdrola és la que va tenir més benefici amb 2.422 milions, gas natural amb 1.502 milions i Endesa amb 1.086 milions. Penseu que aquests 188 milions que han de pagar de l'abonament social s'ho han de repartir entre totes, eh? I no significa ni algo. No ho he calculat. Hi ha una gràfica que tinc que... Sí. Significa molt poc, 1% del que es guanyen, però bueno, si és el seu, és el seu oligopoli. Vale? Llavors, clar, la solució o la seguretat o el confort, evidentment,
Nosaltres, com a consumidors, sí que tenim capacitat per poder actuar en el que és la comercialització, que és l'únic que podem tocar, que és doncs, contractant o som energia o altres tipus d'elèctriques que trenquin amb aquest oligopoli. Però al final, la distribució, la generació, transport i distribució, aquí, el 98% és d'Endesa. I això és indestructible. Llavors ens anirem a parlar, si fóssim un país independent, no sé què, ningú està plantejant això, eh? Aquí tenim un superproblema, com trenquem aquest oligopoli. Vale? Que a més és que ho guanyen tot. I més o menys està, una mica és el que us volia explicar. És que, o sigui, jo tinc sempre la sensació que és com molt desordenat tot, perquè heu dit donar molta informació de cop. No sé si, més o menys, heu anat seguint això. Sí. Vale. Ja està. Si teniu preguntes, jo us puc explicar moltes coses d'aquest tema, però...